Han estat unes vacances de Nadal inoblidables pels infants de Txernòbil. Després d'uns dies a Mallorca, tornaran al seu país, a Bielorússia o Ucraïna, a les zones contaminades per l'accident nuclear. Ja està, Són les festes de Sant Antoni i Vadzim, seguint la tradició, se disfressa de dimoni, un símbol del mal que ell coneix bé. Vinga, va, vine, Vadzim. Mamma fica-li. Ya veremos. Vinga, a l'avió. Avui és el darrer dia de les vacances. Tornaran a l'estiu, juntament amb més infants, gràcies a l'associació Parells i a les famílies d'acollida, amb les quals molts repeteixen des de fa ja anys. Ningú sap que serà de gana. Fins en l'estiu, Vadzim. Adéu, un bon de xocolata blanc. En el seu país els espera una terra contaminada, l'escenari de la guerra del futur, on el mal és invisible i passa inadvertit entre l'aigua, la terra i la gent. Quin número tenim a dalt? Un de dins, l'estat. I dos, el samà congelada. Nerea, no te veig. Un, dos i tres. I de baix podem fer tres. Esperança és la presidenta de l'associació Parells i també és mestra a Can Piquefort. Durant tot l'any, ella i els seus companys combinen les seves feines amb l'organització de l'arribada dels infants de Txernòbil. Avui, a la Fira de la Patata de Sa Pobla, Esperança, el seu company Sebastià, Joan i Emi es dediquen a recaptar fons pels infants que han de venir a l'estiu. Què són? Fantàstic! Hi ha infants que han passat per situacions bastant difícils, pares que els han llevat sa pàtria per mort d'abusar de l'alcohol, altres poden tenir maltractament. Nosaltres miram que siguin nens o que siguin orfes o de famílies bastant humils i que viven a la zona contaminada de Txernòbil primordialment. Los que son de Bielorrusia son de la región de Minsk o de Gomel, en la zona sur, y los que son de Ucrania son de la región de Chernihiv, es decir, del norte, o de la región de Kiev. Hi ha desenes d'associacions a tot el món que, després de l'accident, es van volcar amb l'acollida d'infants de Txernòbil. L'explosió nuclear va deixar deteriorat el medi ambient i la societat. Des de llavors, nens de Bielorússia, Ucraïna i Rússia, les zones més afectades, passen l'estiu fora del seu país per sanejar el cos i per veure models de vida diferents. Ell tot sol, jo vos asseguro que vos contaran, no vull dir el primer any, no? Però vos contaran moltes coses de la seva vida real, que ells han patit. Esperança, Joan i Emi se'n van a Bielorússia a comprovar per ells mateixos com és la situació i a detectar necessitats a famílies i centres de menors on l'associació pugui ajudar. Se van menjar panades per nou. Passau-lo bé. Gràcies. Tu també. Ja te portaré. Txernòbil és al nord d'Ucraïna,
a 16 quilòmetres de la frontera amb Bielorússia, però en aquell moment tot era la Unió Soviètica. La central volia comprovar quant de temps podia seguir produint energia si fallava el sistema elèctric. Varen desconnectar l'electricitat per comprovar-ho. La temperatura va començar a pujar, el nucli es va fondre i el reactor número 4 va explotar. L'experiment sortí molt car. Es va alliberar al medi ambient una quantitat de radioactivitat cents de vegades superiors a la de les bombes atòmiques d'Hiroshima i Nagasaki. El nígol radioactiu es va estendre per tota Europa i va arribar també a Catalunya. A les Illes Balears es va prohibir la caça del tord. L'Institut Belrad de Minsk estudia com la radiació afecta actualment a la població, especialment als infants. Han desenvolupat un tractament basat en pectina de poma que, segons diuen, redueix els nivells de radioactivitat dins l'organisme. ¿Y esto cuántas tomas tendría que hacer un niño? ¿Una vez al mes? Una vez... Все зависит от загрязнения. Сколько у него... Tot depèn de quanta contaminació tingui. Si el territori està molt contaminat i constantment hi ha una font de contaminació, aconsellem 4 cicles de pectina a l'any. El pare d'Alexei Nesterenko va ser un dels científics que va denunciar, fa 25 anys, la gravetat de l'accident de Txernòbil. Malgrat tot, la manca d'estudis independents ha fet que no hi hagi acord a la xifra d'afectats per la radiació. Existeix una estadística oficial parlant de Bielorússia. Abans deien que s'han contaminat 2 milions d'habitants, dels quals mig milió són infants. Ara diuen que són entre 350 i 360. Que una part dels radionucleids han desaparegut. Jo no sóc metge i no puc raonar sobre temes mèdics. Només vull dir que fins l'any 1986 cap ciutadà bielorús tenia cesi 137 en el seu cos. I ningú no sap com ens influirà en el futur. Científicament, jo no puc donar una xifra de dades de morbilitat o d'incidència global a conseqüència de l'accident de Txernòbil perquè no hi ha estudis adequats, només hi ha estudis parcials que ens informen dels efectes sobre llocs concrets. Hi ha un comitè especial d'Euratom per aquestes qüestions i a nosaltres se'ns diu que la gent que treballem en salut, que no teníem que intervindre, això no era competència nostra. El mateix està passant avui dia en Fukushima. Yo creo que lo que habría que hacer aquí sería una investigación sin prejuicios, honesta, y la Organización Mundial de la Salud no lo va a hacer porque desde el año 59 ha llegado a un acuerdo con el Organismo Internacional de la Energía Atómica para consensuar las informaciones que se dan sobre efectos de accidentes nucleares. El Organismo Internacional de la Energía Atómica tiene entre sus fines declarados la promoción de la energía nuclear para fines pacíficos. Y otra pregunta, ¿esta semana vais a hacer alguna medición? La próxima semana. Sí, ahí está ahí. Van a ver la contaminación de los niños y de la comida también. La radioactivitat és avui un enemic invisible. Quan va explotar la central, la pluja va ser determinant. Allà on va caure, la terra va quedar contaminada. El 60% de la radioactivitat es va depositar a Bielorússia. Però la gent no veia el perill. Внимание, внимание! Уважаемые товарищи! В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припять
Feia bon temps. Com era maig, els jardins florien, el paisatge estava molt bonic i la natura es mostrava magnífica. Al mateix temps, per tot arreu, hi havia cartells que deien «Està contaminat, no es pot entrar». Element no podia entendre com tal bellesa de la natura no es podia gaudir, perquè tot estava contaminat. Такая чудная погода стоит, очень теплая была, как вот сегодня такая погода была, может даже теплее. Avui hi ha zones d'exclusió on no s'hi pot viure de 30 quilòmetres al voltant de la central. Altres zones més allunyades estan habitades, però les seves terres estan contaminades parcialment. El cesi 137 i l'estronci 90 romandran uns 300 anys a la Terra. El plutoni, 24.000 anys. De la Terra passen els aliments, i dels aliments als animals i a les persones. Malgrat el seu tancament, el règim bielorrús permet que els infants surtin cada estiu amb associacions estrangeres. Ajuda Independent als Infants és una de les organitzacions de Bielorrússia que coordina aquestes sortides. En total, todas las asociaciones bielorrusas que trabajan con España, 1.600. Es decir, nosotros hemos hecho... movido todos estos documentos. De 1.650, 1.040 son niños de la ayuda independiente a los niños para España. Aquí tenemos los pasaportes. Todos los pasaportes de España, el programa español, el programa italiano, hay un poco de programa inglés. Però la radioactivitat no és l'únic que perjudica els infants de Bielorrússia. Abans, Bielorrússia formava part d'un país molt gran, d'un país molt tancat, la Unió Soviètica. I fa 25 anys, quan varen començar a caure els murs, la població de la petita Bielorrússia se va trobar tirada davant molt de problemes. El principal problema va ser la tragèdia de Txernòbil, de la qual acabava d'assabentar-se. També el problema econòmic, perquè es va esfondrar l'economia d'un gran país, i el col·lapse moral, perquè es va esfondrar la ideologia en la qual la gent havia cregut durant molts anys. Hi va haver gent que es va suïcidar i altres que varen començar a beure. I aquí va arrencar el problema de l'alcoholisme, sobretot als pobles petits. En un d'aquests pobles petits viu Vatzim, que cada any passa l'estiu amb la família d'en Joan. Quan arribam, la seva mare està dormint. Soja Vadim Churnets. Já tenho 12 anos. Já tenho mochos, 4 mochos e cosete. 2 parques e 7 galinas. Meu papá, se mamá está aqui. ¿Esa te va mamá? No sé, no son. Ahora. Bé, el cas d'en Vatzim, és sa mare, la que té més problemes d'abús d'alcohol. Son pare, serien més, diguem, més sensat. També té 2 germans, són més grans que ell, i la que du realment es trui o les coses d'allà és la seva germana, que té 16 anys ara. Normal. Ens ha agafat més confiança, principalment a la dona, i li conta coses de per la seva família i de per aquí. Conta coses que m'estim més no dir-les perquè són un poc massa fortes. Però és causa de la seva família. És molt diferent que la de Mallorca. Я вам сказала, как ты типа рассказал, что робишь на работе. Сторожую.
сторожем на ферме. Что еще было? Расстреливаю телят, коров расстреливаю. Все, больше ничего. Что еще можно на дежурстве робить? Дежуришь, глядишь все. Че, сколько Вадиму? Has vet a quant d'anys té en Vadzim? 12, no me'n record quin any. Вадиму 12. 98. Va a l'escola, va a Espanya i ajuda a la casa. Si ell és bo amb mi, jo també som bo amb ell. De vegades el reny, li pec un crit. És tot, què més puc dir? Jo no estic en contra de que vagi a Espanya. Si li agrada, que hi vagi. Маму зовут Марха, папу зовут Джоан. У них еще есть две дочки. Джоан Мария и Имма. Ну, то, что яны там еще добрые, но никогда... Son muy buenos, bondadosos. Никогда не кричат. Nunca gritan. И всегда дарят подарки. Siempre regalan los regalos. El que aquests nens passin unes temporades fora de l'àrea serveix per dues coses. Una, que es passen un temps que no estan en una àrea contaminada, ni amb aliments contaminats, això ja és molt. I una altra, des del punt de vista psicològic, doncs també els ajuda moltíssim a estar allunyats de viure en un lloc que tothom sap que està amb uns problemes. Vaig dir, quan ve veu una altra classe de família, veu unes altres classes de vida que no només és la vida que hi ha aquí, només és el que tenen aquí. Два надо быть, два! А ты мне на один проборчуй, давай! Да, ты мне 3 раза, надо было 2. Jo dic que moltes vegades ho veig molt negre, tot. No sé si és perquè faig feina en l'asfalt que és negre, però el seu futur és més negre que l'asfalt, considero. Però mirem d'arreglar-lo, no tot, però una mica se podrà arreglar, crec. Jo dic que tots els que van anar primer de Domènica destruïts, també. Les evacuacions massives després de l'accident varen agreujar el desarrelament i el problema social. El Kremlin va trigar 36 hores en evacuar una població que ja havia rebut dosis letals de radiació. En total, unes 400.000 persones abandonaren les seves llars. Però l'explicació oficial va tardar molt més en arribar. В Чернобыле случилась катастрофа, и уже 26 апреля все сведения о высокой A радиации... Txernòbil va tenir lloc la catàstrofe i el mateix dia 26 el Comitè Central i Gorbachev ja tenien tota la informació sobre els elevats nivells de radioactivitat i la contaminació. Это отставить. 14 мая только вы... Però ell va sortir a la televisió, gairebé 20 dies després. Tots esperaven les seves ordres, però ell callava, i per això no es va protegir a la població. Vladimir és radiòleg i va formar part de l'equip d'uns 600.000 liquidadors que durant mesos es dedicaren a apagar l'incendi i a construir el sarcòfag per contenir la radiació. Ну, во-первых, я знал, что это очень опасно для здоровья. Jo sabia que era molt perillós per a la salut i ho sabien també molts d'altres liquidadors. Però si nosaltres no ho haguéssim fet, qui hauria salvat a tota la població europea de les substàncies radioactives de Txernòbil? Tots haurien pogut fugir de la zona, però qui hauria fet aquesta feina? El doctor Herranz és un defensor de l'energia nuclear. És cap d'oncologia radioteràpica a l'Hospital Gregorio Marañón de Madrid. El més habitual és que facin tractaments per a malalts de càncer, però la seva àrea està preparada per tractar persones afectades per la radiació després d'un accident. Si el organismo humano llega a un
en todo su cuerpo. Nos empezamos a encontrar problemas de salud a nivel de su sangre, astenia, cansancio, disminuiría la defensa frente a infecciones, etc. Si llegamos hasta 7 sieverts, a partir de estos aparece, sumado a lo hematológico, aparece patología digestiva. Si la dosis es mucho mayor, ya aparecen síntomas provenientes de las hemorragias cerebrales y del sistema nervioso central. A Bielorússia, els casos de càncer infantil arriben a l'Hospital de Pediatria Oncològic i Hematològic de Minsk. El càncer més freqüent entre els infants és la leucèmia. Es pot dir amb tota seguretat que el creixement del càncer de tiroides ha estat provocat per la catàstrofe a la central nuclear. El iode radioactiu que va provocar els càncers de tiroides ja ha desaparegut. Però encara segueixen apareixent tumors que podrien relacionar-se amb altres substàncies radioactives. A l'any 2010 es veu un cert increment de casos, però quan vàrem intentar relacionar això amb la catàstrofe de Txernòbil no vàrem trobar la relació. És a dir, que en els casos creixents de malalties de càncer, la quantitat de persones malaltes que es pot relacionar amb Txernòbil és molt petita. Las leucemias y algún tipo de variedad de linfomas, que son cánceres del sistema linfático. Esos suelen aparecer incluso un año después de someter a la persona a la radiación, y hasta 10 años. Sin embargo, hay otros tumores, los llamados sólidos, que pueden aparecer incluso 30 años después del suceso. Estem visitant orfenats, orfenats familiars, escoles internats, i famílies desestructurades que tenen bàsicament, o famílies nombroses també, que tenen molt de fills, també és una... i que visquin sobretot a la zona contaminada de Txernòbil. La pregunta és, la radiació que hi ha ara a la Terra està provocant malalties? També aquí hi ha opinions i estudis contradictoris. Los niños que están viniendo a España, que se ha hecho un estudio también de seguimiento en ellos, no se han encontrado alteraciones cromosómicas. Por lo tanto, pueden tener alteraciones, pues no lo sé, no por inanición, pero puede ser por defecto de alimentación o por mil cosas, porque también vivir en un ambiente como aquel debe ser muy duro. No, això segur que hi ha una afectació en el moment actual. Avui en dia se segueixen veient en nens que venen aquí, a Espanya. Hi ha uns estudis que es fan, per exemple, a l'Autònoma de Barcelona. Aquests nens tenen més trencaments cromosòmics que els nens que no viuen allà. Al nostre districte, Buda-Koshelevsk, li va afectar bastant l'accident de Txernòbil. Hi ha pobles que els han desallotjat completament. Tots els infants que estan aquí, gairebé tots, tenen problemes en la salut. La causa principal de que els infants venguin aquí és l'alcoholisme dels pares. També hi ha casos de maltractaments. Hi ha molt pocs infants orfes. Quan va passar la tragèdia de Txernòbil, es deia que l'alcohol eliminava tots els radionucleids de l'organisme i des d'aquell moment la gent va començar a beure vi i vodka i de cada vegada més. Aquests pares han criat els seus fills de tal manera que ells també varen començar a beure i el que tenim en el nostre centre és conseqüència de Txernòbil. Com estàs? Ja estàs més gran? Ай, да, домой. Заходите. Jo tenia acollida en Irina, pues, la veritat és que m'ha aportat moltes coses que no m'esperava. Ja ha fet un bon vincle, penso ja fa 6 anys que hi havia nosaltres, i la veritat és que xerro d'ella i és que ja m'emociono, perquè és una més de la família, ja, en Irina. Tu ets la gran? Sí, ja. Tu ets I la gran. Igor ve Jo després... 12, Igor 10 i ella 6. I ella 6. Sí, i Dasha. La veritat és que ella sempre des de petita s'ha hagut de cuidar molt dels germans, perquè si son pare ja en aquest cas d'abús d'alcohol, sa mare fent feina, que estira el carro,
pues ella ha de guardar els petits. Aquí mamà feina, papà també feina per d'amics, feina de casa dels amics. Papà, de matí ella de feina i després arribar de casa a les 11 de vespre, com així. Mamà de feina com a les 8 de matí i arribar a les 5 de vespre, a les 5. Ahir molta festa? Com ahir de molt de beure. Ah, molt de beure, Sí, ja és mamà no en vol més, Sí, no? però mamà de dormir i esta sí, papà no. No, papà dormir, dormir. Papà dormir. dormir. Sí. Oksana, a ti? Davai. Com se diu salut, Irina? На здоровье. Salut, és, eh? Очень хорошо. Очень хороший. Tranquilo. Поцелуй. Ай. Я устал. Ja устал. En el cas de Irina, pues, el fet que son pare abusés de l'alcohol va resultar que també amb en Sebastià, en els homes, era més reticent. Tenia aquest aspecte, aquest despreci, ja te mirava amb aquella mirada, com si dir, no vull saber res de tu. Вообще, придурок, сказали, что это сюрприз. Мне сюрпризы нельзя. Ой, блин, молчи. Скажи, почему не сказал? Молчи. Ну я... Почему раньше? Вот ты скажи. Молчи. Они учатся у испанских семей. Ells aprenen dels espanyols com crear una bona família, sense alcohol, sense escàndols. També aprenen com han de fer feina i els hi surt l'esperança que si fas bona feina i tens una bona professió, pots viure bé. Получить хорошую профессию, хорошо работать, то можно нормально жить. Al principi, ells apliquen aquests costums en les seves llars, després en els col·legis i pobles, i a poc van duent aquests hàbits positius a aquest món. Clàssiqui! Després, com jo de més gran, jo te'n val feina de monitora, que després, com França de telefonar per Belarus com agafar nins, i després jo monitora, després jo faig quiz de França, i tots amigues. No ho sé, què són? Anxós! Anxós! Oh, t'agrada això d'anxós? Que a Chernobyl, que hi ha molta gent morta, perquè hi ha de Chernobyl de molta radioactiva com aquesta. Jo tinc també una amiga, que la meva classe, que també de visca a Chernobyl. I serà allà d'ara feia, tot feia. Però ara aquí tot bé, perquè ella allà fa mal del cap i que es tinc d'un dit i després ella per hospital i ja va cap a aquest. Ens trobam ara mateix al poble de Sivista, a 70 quilòmetres de Minsk. Venim aquí perquè en aquesta zona existeix una taca de radiació de Txernòbil. Les dades que he obtingut avui són més o menys 20 becquerelis per quilògram. El màxim ha estat 28 becquerelis per quilògram i es pot dir que no són resultats extremadament greus. Els enginyers de Belgrad fan sortides per mesurar la radiació que tenen les persones i els aliments. Pesen els infants i després fan la medició, gràcies a un sistema instal·lat dins aquesta butaca. Estamos hablando de una dosis de radiación incorporada que no tienen por qué producir ningún tipo de efecto patológico. ¿El ambiente es nocivo? A estas alturas no lo es, porque la dosis que se recibe allí es una dosis a la cual el cuerpo se adapta. Entonces uno dice, entonces, ¿se puede ir el que tenga que ir?
o el que quiera ir, o el que viva allí. Yo, desde luego, no es uno de los sitios en los que me iría a pasar mis vacaciones, eso lo tengo muy claro. 25 becquerelios es 12 veces menos que el límite permitido. Antes del año 2000, las dosis radiactivas permitidas eran 5 veces más altas que las que se permiten hoy. Yo no quiero correr riesgos, y si corro riesgos, correré los que yo quiera, no los que un señor me diga que debo correr porque piensa que son riesgos perfectamente asumibles. Serán asumibles para él, que él entre y se coma 25 becquerelios de cesio si piensa que son asumibles, a que no lo hace. Pues yo creo que igualmente yo tengo derecho a decir quiero 0 becquerelios de cesio en mi cuerpo. Es pot dir que gairebé tota la gent que viu a Bielorússia té radionucleids en el seu cos i els aliments que venen als supermercats es consideren relativament nets, però sempre contenen una mica de radiació. Si traslladassin a la gent per uns 150-200 anys, després podrien tornar i viure tranquil·lament. Ja han passat 25 anys de l'accident de Txernòbil. La terra segueix contaminada i el sarcòfag que recobreix el reactor té esquerdes, d'on segueix sortint radioactivitat. Quan Txernòbil començava a caure en l'oblit, la natura es va encarregar de recordar la vulnerabilitat de l'ésser humà a Fukushima. Probablement ja s'ha vessat i disseminat més radioactivitat que la de Txernòbil. Al final en serà més, perquè són 4 reactors. Ningú esperava lo de Fukushima. Però per què? Ningú ho esperava perquè la informació que hi havia, també en part, era molt falsa, en el sentit de que es pretenia que aquests reactors estaven fets per resistir qualsevol tipus de terratrèmol. España y todo lo que tiene instalaciones nucleares, las 8 que hay activas en estos momentos, invierte en protección radiológica más del 40% del total de lo que cuesta la instalación. Es decir, que la protección radiológica físicamente está garantizada. ¿Podemos pensar en España en algo distinto de un tsunami? Porque, bueno, pues es muy difícil que haya tsunamis. Pues sí, por ejemplo, pues un tornado, un choque de un avión, un atentado, un choque de un camión muy pesado contra uno de estos edificios. ¿Quién vive de la energía nuclear? Pues en primer lugar, las empresas que venden bienes de equipo y reactores nucleares. En segundo lugar, los bancos que prestan el dinero para que se construyan las centrales nucleares. Y en tercer lugar, pues son las empresas eléctricas, que estamos hablando de beneficios empresariales por encima del 80%. ¿no? Yo, claro, con este conglomerado de beneficios no me extraña que sea tan difícil que la verdad aflore, ¿no? Aquest estiu venen més infants, en venen 40. En el nostre cas, d'en Sebastià i jo, vendrà un infant més, que és l'Olga. Serem un altre més. Привет. Ella és ella? Ets Olga? Sí. Ah, i Esperança? En el cas de Olga, viu en una família d'acollida, el que anteriorment va estar 6 mesos a un centre, una casa hogar. Sa mare està tancada a la presó i son pare està desaparegut i cercat per les autoritats bielorusses. И стихи пишу. И стихи мне пишут. Escribe versos. Oh. A ti, Mallorca. Mallorca. Molt bé, campiona. Molt bé. Està bé saber que són uns supervivents, tant en tema de salut, tema de país. Saps? Són supervivents perquè hi ha casos, com hem dit, que ho van passar malament i ells endavant segueixen per endavant, se deixen sorprendre i, no sé, era molt guapo. Знаете, я по жизни вообще оптимист сама. Jo sóc optimista i crec que si no somiem amb lo millor mai ens arribarà. Quan mira qualsevol d'aquests infants, pens que aquest infant tindrà un futur feliç i que tota la seva vida li anirà bé. Что у него будет счастливое будущее. Ну, наверное, если верить в них. Si tenim confiança en ells i si els educam correctament, segur que tindran un futur meravellós.
ens espera un futur millor. Светлое и хорошее будущее. Ai.